Doncs moltes gràcies, Jordi. Demanarem que surtin el Tolo i l'Arnau. Mentrestant faig la presentació. L'Arnau? Anem a localitzar l'Arnau. Pots mirar si està? Doncs ara tancarem la primera jornada de Memòria Democràtica d'Esplugues amb la presentació d'un projecte del qual ja n'hem anat sentit parlant al llarg del matí, que és un exemple d'aplicació de noves tecnologies i noves plataformes per la difusió del patrimoni i la història, i en aquest cas de la memòria democràtica. Presentem el projecte de dramatització històrica a través de podcast Esplugues 1939, l'última resistència, que ja està disponible a les principals plataformes de podcast, de la mà de Tolo Albertí i Arnau Bonil. Tolo Albertí és professor d'FP, editor i productor, té estudis en relacions laborals, humanitats i turisme, a més de màster en història i màster en relacions internacionals. Ha treballat en diversos projectes editorials i culturals, així com projectes de podcast, tant de ficció com documentals. Ha guanyat diversos premis relacionats amb el món del podcast i l'edició, i des de 2023 és veí d'Esplugues. Arnau Bonil, veí d'Esplugues de naixement, graduat en comunicació, format en narrativa de ficció i no ficció a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Treballa a l'administració pública, feina que compagina en fer guions per projectes de podcast, reportatges, ficció i tot allò que pugui posar en paraules sobre paper. Endavant. L'any 1939, la Guerra Civil espanyola es precipitava cap al seu final. Després de la batalla de l'Ebre, el bàndol republicà marxava cap al nord, perdent terreny cada dia que passava. Als voltants de Barcelona, diversos grups de combatents intentaven frenar l'avenç de les tropes sublevades per així donar temps als republicans refugiats a la ciutat per fugir cap al nord i travessar la frontera amb França. L'últim d'aquests intents va ser una vila fronterera amb la capital, Esplugues de Llobregat. Aquesta és la història d'aquesta darrera lluita. Esplugues 1939. L'última resistència. De gener del 39 jo estava de servei al pont d'Esplugues. Els Esplugues van entrar allà a les 10, quarts d'11. I anaven avançant i quan van arribar van dir que havien minat el pont. I nosaltres estaven protegint amb els que estaven minant el pont per fer-lo saltar. I no passaven el pont perquè deien que estava a punt de volar. Ens van fer marxar de casa perquè ens van dir que si volaven el pont... Veu que van baixar per sota alguns i ho van desactivar o van veure que no podien fer volar. A l'entrada del pont aquest hi va estar un parell de dies un comandant mort de l'exèrcit republicà. Ara farà 85 anys, la Magdalena s'amagava a Collserola, la seva mare i la seva germana, i el Lluís formava part de la darrera línia de resistència de l'exèrcit republicà. Avui, ara farà 86 anys que el Josep s'amagava a porta endins de casa seva esperant el final inevitable de la guerra i de la lluita, i la Montserrat decidia que no netejaria una taca de sang d'un soldat mort al seu terrat. Ara fa 86 anys que la Margarida amagava el seu germà portes endins i un comandant, un oficial de l'exèrcit republicà era fusellat a la plaça de l'Ajuntament per seguir fidel al mandat de la República. El Jaume, l'Anna, el Joaquim, l'Enric, tots ells són testimonis d'aquells dies. Veus que han quedat capturades gràcies als arxius de Memorial Democràtic, també gràcies a historiadors com els que han presentat ponències aquí i també gràcies a la memòria col·lectiva familiar que cada un de nosaltres tenim. Aquestes veus que heu escoltat són les que nosaltres volíem recuperar en aquest podcast.
Avui vos presentem la veu dels nostres padrins, de les nostres padrines, de la gent anònima que va viure aquella guerra, fragments al cap i a la fi del nostre poble, de la nostra història, dels nostres veïns i veïnes que no poden caure en l'oblit. Esplugues 1939, l'última resistència, és un podcast de dramatització sonora. És un conjunt de capítols que el que volíem era explicar una història de lluita, de resistència i de resiliència. I des de luego està fet amb la intenció de que sigui una finestra al passat, però que també ens generi reflexions en el present i sobretot en el futur. De moment, avui el que volem és explicar-vos el com, el què i sobretot el per què estem aquí ara mateix. En tot cas, benvinguts i benvingudes i gràcies per ser-hi. En primer lloc, volem donar les gràcies a tothom per estar aquí i en especial, si em permeteu, a la Carme i a la Marina que han propiciat aquest espai, aquesta jornada de reflexió amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Esplugues i aprofitem, l'Arnau i jo, per felicitar, més que felicitar, sobretot agrair la feina feta per el Jordi Amigó, el Francesc Rivera, el Jordi Ramos i la Marta Margall, perquè aquest podcast bàsicament veu de la seva feina de molts i molts anys de feina. I com no també a Memorial Democràtic i a l'Ajuntament d'Esplugues pel seu suport en aquest projecte. I si em permeteu, ja que som, que ja parlarem més endavant, aprofito amb l'Arnau com a cap visible d'aquest projecte per agrair a tot l'equip que ens ha ajudat a tirar endavant aquest projecte i, si em permeteu també, de manera molt personal, li vull agrair a l'Arnau la feina feta, que ha tirat molt del carro. Jo he parat uns mesos personals força complicats i ell ha estat qui ha liderat bastant aquesta feina. Ell just també. Els exes els fa ell, o sigui, aquí... Tot i que ens han presentat ja molt bé, jo no sabia que hagués fet tantes coses a la meva vida, volíem aprofitar per presentar-nos nosaltres d'una manera més directa. Jo soc mallorquí de naixement, de Palma, gracienc de cor i esplugui d'adopció des de fa poc més d'un any. Soc profe, edito llibres, produeixo podcast i estic en diverses mogudes de gestió cultural i de cultura popular. De fet, ja vaig fer un podcast anteriorment amb Memorial Democràtic sobre unes milicianes que havien anat al desembarcament de Mallorca, amb el Bajo, que va ser financiat per Memorial Democràtic, va tenir un premi sonor de podcast el 2022. Bueno, jo sóc l'Arnau, veí d'aquí d'Esplugues de sempre, escrivent, intento, i l'altra pota de l'equip d'aquest podcast. Amb el Tolo ja és la segona experiència que tenim. L'any passat vam fer un altre podcast completament diferent a aquest. En aquest cas era una ficció sonora de terror, més de tipus ciència-ficció. I diguem que tota l'experiència que vam aconseguir en aquest any passat ens va servir, una, per aprendre molt i fer les coses millor aquest any, i dos, per estar convençuts que volem seguir treballant junts perquè, al final creiem que fem un equip prou digne, la veritat. Llavors, jo us volia comentar primer de tot una mica la motivació de com sorgeix això. Al final, tant el Tolo com jo som persones implicades aquí en el poble, en l'associacionisme, persones curioses i persones amb ganes de produir materials, i en aquest cas amb materials audiovisuals. Quan apareix aquesta idea, que ara després us explicarem una mica com va sorgir, de seguida veiem que és molt aplicable al que estàvem buscant nosaltres una mica, que era trobar un nou tema per generar podcast. Podcast que, tot i que
ara mateix el podcast és un format que té molta tirada. Sí que és veritat també que el tipus de podcast que fem nosaltres és una mica diferent a el que la gent s'imagina quan parlem de podcast. Normalment són persones parlant al voltant d'una taula sobre temes, no? I aquest és una mica més complicat perquè al final busques generar històries sense imatge en un moment en què ara mateix la imatge és molt fonamental en molts aspectes. Llavors, això també té reptes molt guapos, però també té unes limitacions que s'han de solventar i, bueno, amb major o menor encert. Comencem, i per començar, doncs, només ho podem fer al principi de la història, que és la idea. Com va sorgir aquesta idea? Sí, però no va. Pues ho farem així una mica a lo cutre i ja està, tu. Ei, tio, m'acaba de venir un projecte al cap que pot estar molt guai, però molt guai. He passat per davant del Pont d'Esplugues i resulta que estaven fent una lectura dramatitzada del fet del Pont d'Esplugues. I resulta que Esplugues i el pont van ser l'última resistència abans que els sublevats a la Guerra Civil entressin a Barna. Hòstia, no sé, m'ha vingut un flash i m'ha semblat una idea que pot ser superbona per fer un podcast. Bé, no sé si coneixes tu els fets, però si vols, enviem un WhatsApp o parlem i ho mirem, perquè pot estar molt guai, Pues així va començar. Ara fa un any jo tornava en bicicleta de la feina, passo pel... Sí, bueno, jo he de dir que abans que estigués al carril bici anava per la vorera en bicicleta. Ara estava pensant, i vaig passar per allà i havia un grup de gent i com soc de mena curiosa vaig parar i el que passa és que arribava tard i no sabia què era i vaig passar d'allà i després me vaig assabentar. Clar, aquest va ser, ara fa un any, va ser el 26 de gener, un divendres. No vaig poder estar allà i me vaig enterar, vaig trucar ho vaig parlar amb l'Edu Castelló, que està per aquí, que ha sortit a mogollon de fotos d'altres presentacions, li vaig demanar si sabia de què anava i la veritat que vaig al·lucinar. Sabeu quan se vos fica una idea al cap i ja comences a donar-li voltes i no pots parar? A més, l'Arnau i jo ens engorilem mútuament, no? Ens anem a, hòstia, sí, perquè podíem fer això. I, clar, al principi anàvem buscant notícies. La veritat és que si fas una recerca ràpida per internet no trobes grans resultats. Vas trobant alguna cosa anecdòtica. Però, en fi, el fet és que teníem la idea, no? Clar, jo som molt cinematogràfic i pensava, hòstia, hi ha un pont a punt d'estallar amb uns nius de metralletes vigilant que no vingui l'enemic, l'última línia de defensa de Barcelona, amb menys els americans et foten una pel·lícula protagonitzada per Tom Hanks i Russell Crowe si és necessari. Llavors, clar, em va venir aquesta idea i era una idea molt èpica. Però a mi em feia una mica de por aquesta èpica perquè a vegades l'èpica, perquè és èpic, tapa la tragèdia, no? I et quedes en lo heroic, en lo sublim, que segur que està, però al final, quan feia una història em deia que les trinxeres no feien olor a èpica ni a batalla, feien olor a merda i a brutícia. Que són les coses humanes que passen quan tens por i tal. I llavors, a l'Arnau sí que van dir, hòstia, primer que no sabien res del pont, jo només sabia que el travessava cada dia 2 vegades per anar i tornar de fer feina, però sí que volíem donar aquest punt més humanista sense potser restar l'èpica o donar una èpica molt més humana. I clar, ja teníem la idea, doncs aquí havíem d'anar a una altra cosa, de la idea al projecte, aterrar el projecte.
Vale. Tenim la idea. Aquí ve la gran cosa. Com procedim? Perquè, clar, tota la informació que teníem sobre aquests fets era la poca informació que apareixia en les notícies que us hem posat aquí. I, clar, amb això poc podíem fer. Vam estar mirant per internet una mica, vam trobar alguna conferència que parlava una mica del tema. Però, clar, sense més informació les possibilitats eren poques. I en aquest cas, en aquest tipus de projectes, el que et marca el nivell de filigranes, diguem, que pots fer és la quantitat d'informació que tu tinguis i la veracitat d'aquesta informació. Per tant, despenjo el telèfon i truco a la primera persona que vaig trucar va ser el Pau, que és el meu referent de la meva quinta en aquests temes, i li dic, com puc aconseguir jo aquests estudis dels que estan parlant però que no estan en cap lloc? I em va passar el telèfon de la Tina, que crec que també estava per aquí, i la Tina em va passar el telèfon del Jordi, i el Jordi em va passar el telèfon de la Carme, i vaig dir, vale, ja està, hem arribat per fi. Total, que em planto un dia a la masoveria a parlar amb la Carme i amb la Marina per explicar-los el projecte, que gràcies a Déu de seguida els hi va agradar i em van facilitar aquests estudis. Llavors, un cop tenim aquests estudis, ja tenim el material sobre el que treballar, toca, evidentment, primer llegir, rellegir i intentar entendre bé la línia cronològica que representa tot això, tots els esdeveniments en un poble que, com bé han dit, és canviant. És a dir, tu a vegades diuen, no, disparaven d'aquí a aquí, i tu ara t'ho imagines i dius, però és que d'aquí a aquí hi ha 10 blocs de pisos. Llavors has d'imaginar-te aquest espai sense res, que es poden veure d'un lloc a l'altre. I un cop tenim aquest marc sobre el que treballar, toca treballar el que seria, per una banda, l'estructura narrativa i per l'altra, els elements narratius. Pel que fa a l'estructura narrativa, jo tenia clar que, en certa manera, no volia utilitzar estructures narratives lineals, és a dir, agafar i fer 6 capítols que comencés un al 24 a la tarda i acabés l'últim al 26 a la tarda. Em semblava que està bé, però que podíem intentar fer alguna cosa una miqueta diferent. I aquí, una mica inspirat per diferents productes audiovisuals antics com Rashomon, una pel·li antiga, o un capítol del Simpson que es diu Trilogy of Error, que funcionen explicant la mateixa història el mateix dia amb diferents personatges. I cada personatge et dona la seva visió d'un espai. Personatges que es van entrecreuant de tal manera que uns afecten en el desenvolupament dels altres. I clar, estem aquí i estem centrats en el pont, i en el pont, i en el pont. Però apareix també, jo coneixia l'estudi del pont, però apareix l'estudi de la Marta, que em parla també de tota la part anterior, de tots els anys de guerra, diguem. I dic, home, doncs això ho hem d'afegir també. Com ho intentem afegir? Tenim tot aquest núvol d'idees, de coses, com ho condensem en el que volíem fer, que eren 6 capítols de 15 minuts. És a dir, tampoc tenim temps per encantar-nos. Una cosa que sí que em vaig fixar, jo que no vinc del món dels historiadors, una cosa que sí em vaig fixar és que hi havia molts testimonis de coses molt petites. És a dir, una persona et parlava de que havia vist uns soldats passant per un carrer, però després aquesta persona s'havia ficat a dintre casa seva i ja no havia vist res més. És a dir, que a nivell narratiu era una mica complicat col·locar tants testimonis. Per tant, com ho podem fer? La solució va ser crear el que serien personatges aglutinants. És a dir, un sol personatge que englobi diversos testimonis en una línia narrativa, de manera que tu puguis crear un capítol de 10, 12, 15 minuts en el que els fets que es van succeint són fets que estan verídics, històrics, però la persona que els està vivint és un observador, una càmera que està ficcionada. D'aquesta manera, podem aconseguir aquesta línia narrativa i aquesta continuïtat que fa, per una banda, que tu puguis entendre millor els elements i, per l'altra banda, també ho fa més interessant. Perquè si una cosa també tenen en aquests moments és que hi ha molts moments d'espera, molts moments avorrits. I en 15 minuts no pots generar moments avorrits perquè, si no, la gent se t'adorm. Llavors, tenim l'estructura narrativa i tenim el tipus de personatges. I aquí hem de definir quins són els personatges que volem col·locar. I per fer-ho
a partir dels documents que teníem, vam anar veient i vam dir, doncs agafem, i bàsicament seran 6 persones, en aquest cas 7 persones diferents. En el primer cas, la Margarida, una obrera anarcosindicalista que l'utilitzarem no només per explicar aquells dies, sinó per explicar tota la lluita i el moviment sindicalista dels anys anteriors dintre de la guerra. Totes les col·lectivitzacions, tots aquests aspectes. La Maria i el Guillem, 2 nens que s'escapen de casa i se'n van a l'aventura. Semblava interessant el punt aquest de la innocència mesclada amb la influència de la família, de cadascun, de com pensen les famílies, el que escoltes a casa i que tu repeteixes una mica d'una forma automàtica. Per altra banda, el Josep, un soldat legionari, l'Emili, un soldat de la Guàrdia d'Assalt que està protegint el pont, l'Angelina, una senyora àvia, molt àvia, que està dintre de casa mirant per una finestra i que d'alguna forma serveix per fer la mirada aquesta del passat i mirar cap al futur preguntant-se com tot això acabarà, i vam voler acabar una mica amb la... Això és spoiler, ara. Ah, bueno, doncs no diem com volem acabar, ja està. Us escolteu, ja està. Ara vos acabem de generar una necessitat. Tens raó. Mira, màrqueting. Estava tot pensat. Clar. Llavors, bé, jo ara me'n recordo, quan preparava això me'n recordo, quan era petit el meu pare m'explicava un acudit que era un dissenyador que dissenyava un avió on volia un camp de golf a dins de l'avió, un hotel, un cine, una sauna, i quan li havia dibuixat tot aquest desig a l'enginyer li deia, i ara això com ho aixequem, això com volarà? I això és el que passa amb aquest projecte, no? A nosaltres ens acudeix una història superxula que direm, bueno, pues ara fotrem aquí 4 veus, uns tirs... Bueno, i això com s'aixeca, vale? Llavors, aquí comença una altra tasca de generar el podcast, que també és una tasca molt creativa i molt interessant, que és la de buscar els calarons. Per sort, vàrem parlar amb l'Arnau, vàrem parlar de diferents propostes de subvenció, però com jo ja havia generat un podcast en Vive3 Ràdio que havia subvencionat Memorial Democràtic, pensaven que a Memorial Democràtic li podria interessar i ens donarien una part de la subvenció, com així va ser. I després, que no ho buscaven directament, gràcies als contactes en la Carme i en l'Ajuntament i la Regidoria de Cultura, vàrem aconseguir també el suport de l'Ajuntament d'Esplugues, que va ser el que va fer enlairar definitivament el projecte. Tot això perquè tenien clares 2 coses molt importants d'aquest projecte. Una és que havia de ser un projecte professional i que la gent que treballés tingués una remuneració justa. Això ho teníem molt clar, perquè al final són hores d'estudi, hores de gravació, actors preparant-se els seus guions, edició, postproducció, són moltes hores i aquesta implicació pot ser voluntària, però entenem que la cultura i les investigacions han de poder ser també un mitjà de vida, perquè si no, malament anem. Llavors, això ho teníem molt clar, no? Ja dic, tenim hores de gravació, disseny gràfic, comunicació, i un altre element que ens interessava molt de la financiació era que arribar a unes bones quotes de qualitat de producció. Que, des de luego, si heu escoltat el podcast i si encara no ho heu escoltat, veureu que hem aconseguit unes quotes de qualitat excel·lents que poden competir absolutament en qualsevol altre producte audiovisual. Llavors, per aconseguir això, necessitem la matèria prima, la matèria primera, que són 3, bàsicament, és tenir una bona idea, no? Ja la teníem, tenim els diners, la financiació o el suport, com li voleu dir, i després el que necessitàvem era un bon equip de treball. I aquí hem posat una orla que semblen los sospechosos habituales, i efectivament són els sospitosos habituals, els sospitosos de formar part d'Esplugues i de la vida associativa i del treball col·lectiu del poble i per al poble. Una cosa que teníem molt clara, que ens feia molta il·lusió perquè a més pensaven que no tenia sentit,
era que si el projecte era d'Esplugues havia de ser fet per gent d'Esplugues. Era una forma també de descentralitzar el projecte. D'aquí només 3 persones no són d'Esplugues. La resta de la gent són tècnics i actors d'Esplugues. Dividim l'equip en 2 grans blocs. Per una part tenim els actors i les actrius. La Clot Fernández, per exemple, que ja havia treballat amb nosaltres, està molt lligada a Esplugues. A més, és capaç de fer, molt versàtil, és capaç de fer molta càrrega dramàtica i després és capaç de fer també de nena en un capítol. El Nico Basso també, que està lligat al moviment del teatre del Baix Llobregat, que li varen fer cantar unes gloses. La Mare Esteban, una actriu jo també d'aquí d'Esplugues, que ella soleta es va carregar, quasi sola, es va carregar el pes d'un sol capítol. L'Albert Díaz, també d'Esplugues, que s'estrenava amb nosaltres i va fer créixer el personatge més enllà del que pensàvem. I també el Lluís Sobrado, que en la seva potència de veu i d'actuació va fer omnipresent en un capítol en el que fins i tot acaba cantant, pese a molts impediments, l'himne de la Legió. Tot aquest equip és d'aquí d'Esplugues. A més d'actors tenim l'Alba Alulla, el Roger Vidal i la Mariola Fuster, que són 3 professionals del doblatge, actors amb molt recorregut, que han fet moltes coses i que ja havien treballat amb nosaltres. Aquesta és la part més actoral. Després tenim una part d'equip tècnic que és com a més estable en el temps, que és l'Oriol Beas, que és el productor que ens ha fet la producció musical i el disseny sonor. El disseny sonor, després us posarem un exemple, són aquests sorollets que sonen al final, que si una metralleta, que si una veu de fondo, els foleys que es diuen, i és el que ha posat música a alguns temes originals, algunes coses versionades. Després tenim a l'Eugene Tarrés, que és la que ens ha fet el grafisme i la comunicació. Tant aquest pòster tan brutal que tenim, on es veuen 2 soldats enfrontats amb el pont, la rajoleta i l'església i el Puig d'Ossa, o el Puig de Sant Martí. I després tenim finalment el Pau Vinyoles, que és bàsicament el nostre tècnic de so, de gravació i de masterització. I tot això crec que està bé posar-ho en valor, que ha estat fet aquí a Esplugues. No només, jo crec que és important dir-ho, no només l'equip, sinó que jo li vaig comentar a la Carme, perquè a mi em feia gràcia compartir-ho, el 90, ara no me'n recordo, crec que al voltant del 90% del pressupost del podcast ha quedat a Esplugues. Vull dir, crec que és una cosa que també és important. Qui sap si en el futur poden generar un hub de comunicació audiovisual o de podcast descentralitzat de Barcelona. A més d'això, sí que m'agradaria fer 2 mencions. Una seria mencionar el Pol Quam. No sé si el coneixeu, és membre d'un grup de glosa que es diu Glosa Acàustica. Si no els coneixeu, els podeu seguir per Instagram, que és el que ens ha fet les gloses, unes gloses brutals pel 4 capítol del podcast, les que canta el Nico, amb una melodia que ens va cedir la Clara Fiol, una musicòloga i artista de Mallorca. I també aprofito per agrair també a l'Àxel Blázquez, que crec que avui no ha pogut venir, que sempre ens ha donat un cop de mà quan ho hem necessitat. En tot cas, cada un d'ells, perdoneu si crec que era important posar noms i cognoms a la gent que forma part de l'equip, cada un d'ells han aportat coses, han fet créixer el projecte en la seva implicació i el seu talent i han donat vida en aquesta història. Una història que comença o es fa així. Els podem donar un aplaudiment abans de tota l'equip, sisplau.
ser 27? Sí. Ho tenim? Quedar-nos aquí, la mare que em va parir. Des de l'Ebre que només avancen i els altres retrocedeixen. Per les tropes porugues el crit de no passarà. Canta, hombre, canta! Doncs l'any 33 va passar una cosa molt dolenta que em va impressionar molt. I si han estat de la banda dels vençuts, val més fugir. És xulíssim. Llavors, fem Mareta de Déu com pot fer tant de fred. Ah, vale. A dalt de tot. Mareta de Déu, com pot fer tant de fred? No hi ha honor en una guerra. Només dolor. Només violència. Només mort. Aquest últim tros de la Mariola impressiona, la veritat. Bueno, ja tenim la idea, l'hem desenvolupat, hem reclutat a l'equip i ara toca les manos en la massa. O sigui, començar a treballar. A veure, a l'hora de treballar és on crec que més hem notat l'experiència d'altres anys perquè ens ha permès treballar millor en tema de direcció d'actors, per exemple, que ni el Tolo ni jo era algo que tinguéssim ni idea i, bueno, més o menys ens hem sortit. També confien molt en la seva professionalitat i en deixar-los fer, que per això saben i molt més que nosaltres. Però, per un tema de tempos, tot el que és, des del moment en què ja donem els guions per bons fins que el podcast surt, passen menys de 2 mesos. Per tant, és un treball frenètic que es du a terme a la vegada en tots els llocs a la vegada. Com treballem? Primer tenim aquesta fase de producció que acabeu de veure, que seria la gravació. Mentre s'està fent això, també estem treballant tota la part gràfica, per una banda, l'Eugene, i per una altra banda, l'Oriol comença a treballar tota la part de música. A la part de música, doncs, una idea més d'aquestes que tenim, diem, com podem ficar música que sigui evocativa, sense que sembli un musical, perquè tampoc volem que de cop els actors es posin a cantar, i decidim que podem agafar cançons de l'època i d'alguna forma transformar-les una mica i musicar-les perquè vagin encaixant a dintre del capítol. Ja veureu que si escolteu el capítol podeu escoltar, doncs apareix la Carmela, apareix la Plaza de mi Pueblo, apareixen diverses cançons que es col·loquen en moments que evoquen o que reforcen la intenció del moment en qüestió. Això per la banda de la música. Tenim la banda del grafisme i en el que és la gravació, que és un tema que no hem comentat abans, decidim utilitzar certs recursos que ens ve de gust una vegada més. No sé si és per afany de ser originals o simplement perquè ens agrada fer una mica el friki, però això, agafar i demanar al Pol, en aquest cas, que ens composi unes dècimes que vagin explicant la història que s'està fent i que un dels soldats vagi cantant dècimes a la vegada que va succeint. Utilitzem cartes d'un soldat als seus pares per anar explicant part de la història que es va explicant. És a dir, intentem agafar tots aquests elements, els gèneres epistolars, tot aquest tipus de gèneres, per reforçar una mica el que no sigui tot només diàlegs entre personatges. D'aquesta manera també aconseguim allò que parlava abans de reforçar una mica les imatges que tens al cap, que a vegades només amb un diàleg entre dues persones, si tu no saps on estan aquestes persones, només ho escoltes, pot ser més complicat. Per últim, en aquest cas, trobem el que ja hem acabat de gravar tot, tenim ara les tantes hores que siguin de material i toca el muntatge, que diguem que probablement és la part més feixuga i la part que es fa més a correcuita, no? I que ja, diguem, no és que faci menys il·lusió, però és com que ja veus la línia de meta i ja estàs cada cop amb la llengua més a fora. I treballem una mica en forma cíclica, és a dir, surt el material de l'estudi, que allà es fa un primer muntatge, passa l'Oriol l'acaba de muntar, afegeix tots els folis, que són aquests sons, és a dir, si hi ha passes, s'han d'afegir passes. Quantes passes hi ha? Són 3 persones, s'estan apropant o s'estan allunyant. Intentar també ser molt curosos
amb els recursos que utilitzem, a l'estar parlant d'un podcast històric, seria raro que de cop aparegués una persona disparant amb una AK-47 al mig d'Esplugues l'any 39, per tant, s'ha de ser també una mica curós amb aquests aspectes. Abans han parlat, els companys han parlat del tipus d'armes que tenia, doncs intentar bussejar per biblioteques de sons per trobar aquestes armes si poden ser de forma concreta, o acostar-nos al màxim al soroll aquest. Ell col·loca tot això, fa la música, que tot i que en tots els capítols té una continuïtat, sí que s'ha fet originalment per cada capítol, és a dir, cada capítol té una música plantejada de principi a final per reforçar els moments emotius, els moments que són més saltarins, diguem, i d'aquesta forma aconseguir donar-li a tot una unitat molt gran. I un cop tenim això, torna cap a l'estudi del Pau, on allà es fa l'última mescla, es fa el màster i capítols acabats. Això ha estat la versió ultra ràpida que ens ha explicat l'Arnau. Però tenim un exemple perquè vos feu una idea de la feina que hi ha al darrere. Pare, mare, tenia raó. Havia de marxar per poder guanyar. Avui intentaré buscar-vos. Espero que encara sigueu en sempre, esperant-me. Estic cansat, però estic content. Això és una gravació a pèl. Ja està. Ja està. I aquí és on ve la màgia. Pare, mare, tenia raó. Havia de marxar per poder guanyar. Avui intentaré buscar-vos. Espero que encara sigueu en sempre, esperant-me. A mi señal, todos los soldados apresados que rindan honor al poder a España. Ahora. Estic cansat, però estic content. Nunca, traidores. ¡Viva la República! ¡Viva la República! Ja està. Ja està. Bueno, és un exemple perquè veieu, no? La imaginació que li han de posar l'Arnau i jo i tots la feina de postproducció, no? Quan del guió del paper que surten aquestes frases, després poder-ho vestir d'aquesta manera i que pugui transmetre, a més del missatge, una certa emoció. El fet és que ja tenim el podcast fet, està acabat, penjat en diferents plataformes i ara és l'oportunitat, no, de, com deien, obrir una finestra al passat per poder parlar-ho al present i mirar el futur. I crec que cal mirar el passat per entendre algunes coses del futur i del present, no, Arnau? Sí, respecte a això, i ja s'ha dit aquí, però crec que és important remarcar la importància d'aquests actes. Ara tot just fa una setmana, a l'Ateneu Popular d'Esplugues, que és un projecte que tenim aquí al costat, ens vam aixecar amb tota la façana pintada amb frases com José Antonio presente, Viva Espanya, diversos símbols falangistes i cristians, una bandera d'Espanya bastant mal pintada, se'ls va acabar algun color perquè no se poden sortir massa, i esvàstiques. És a dir, en un moment en encara hi ha persones que consideren que fer aquestes coses és digne d'aprovació o d'elogi, perquè entenc que entre ells després es deuen dir, que bé. És més important que mai que puguem fer un esforç col·lectiu de recuperació de la memòria pel que hem dit, pel present i sobretot pel futur, i sobretot per la gent que ve, que puguin saber el que va passar i el per què no ha de tornar a passar. I com ja havien comentat abans, no? Com l'acudit que havia penjat la Carme a la seva presentació, estaria bé que aquells esforços que estem fent entre tots amb aquestes jornades i amb projectes futurs, no? Una idea que teníem en la Carme era generar unitats didàctiques perquè el podcast pogués ser una eina de treball dins les aules, o el podcast, ara dins del podcast, com altres investigacions que estem fent,
crec que tots estem d'acord que seria bo que no propiciar lo de l'acudit que ha penjat la Carme a la seva presentació, no? Que al final que digui vindrà un altre 36 i algú digui que és una línia d'autobús. I amb això estem. I bueno, per acabar, acabem amb una reflexió que hi ha dintre del podcast sobre, aprofitant també que estem parlant dels fets del pont d'Esplugues, sobre el pont i una mica els significats que poden tenir els ponts en el context actual i durant la història. L'any 1939, la guerra... No és aquest, perdoneu. No és aquest, és un més xulo. Ara, 85 anys després, la falta d'organització, la sorpresa, l'habilitat d'un soldat o l'atzar van fer que avui segueixi havent-hi gent que cada dia travessa per sobre meu. Vaig poder veure aquells 3 dies i he pogut veure tot des de llavors. Allà on miro veig històries com les d'aquests personatges que us he mostrat. Situacions que cap persona hauria de viure, mai, enlloc. Que els ponts i els camins ens serveixin per connectar, per teixir, no per escapar, mai més per haver de fugir. Moltes gràcies a tothom.